Nova entrada de pols en suspensió. Alicia Torrandell, bon dia. Bon dia. Efectivament, avui tindrem un nou episodi de pols en suspensió, un episodi de concentració moderada que ens deixarà un ambient calitjós. No esperàvem gaires núvols, però tampoc veurem gaire el sol degut a aquest pols que enterbolirà l'ambient i, sobretot, ja de cara a l'hora baixa, on tindrem més concentració de pols, sobretot a les capes baixes, i la visibilitat encara es reduirà més. Anem a veure més visualment com serà aquesta entrada de pols en suspensió. Com podem veure en aquest mapa, aquesta pols anirà entrant, sobretot avui i dimecres, principalment a la zona del llevant de les Illes, i entre dimecres vespre i dijous de matí podrien caure 4 gotes, que si es produïssin serien de fang. Dijous cap vespre i divendres de matí ja s'aniria retirant aquesta pols en suspensió i recuperaria un ambient molt més net. Fins aleshores, però, ambient tèrbol. Anem a fer ara un cop d'ull a diferents punts de les Illes a veure com s'han despertat. Començam a Santa Eulària del Riu, a Eivissa. Com podeu veure, aquí encara tenim qualque núvol a primeres hores, però s'aniran desfent a mesura que passin les hores i ens deixarà un cel pràcticament destapat, però com dèiem, amb aquesta calitja de la pols en suspensió. Ara mateix 21 graus a Santa Eulària del Riu i amb el vent que bufa fluix de nord-est. Anem ara cap a Formentera, una situació similar a la que veiem a Eivissa, amb qualque núvol. Aquí és ben visible ja aquest cel enterbolit degut a la pols en suspensió, molt més tèrbol, com us dèiem, pràcticament no veurem el sol, no veurem un cel blau com aquests dies passats, sinó que aquesta pols ens deixarà aquest ambient de baf. 22 graus ara mateix a Formentera amb el vent que bufa de nord. Anem ara cap a Mallorca, al Puig de la Todossa, on podem veure aquí també el cel, que ja comença a estar bastant enterbolit. És visual aquesta pols que ja tenim damunt les Illes, amb una temperatura de 21 graus. Hem de dir que aquesta matinada no han baixat gaire les mínimes, pràcticament o s'han superat els 20 graus o s'han fregat aquests 20 graus en aquestes temperatures mínimes. I acabem aquest recorregut a Menorca, a Cala en Bosch. Aquí veiem el cel molt més destapat. Sí que al fons veiem ja una miqueta aquesta entrada de pols en suspensió que serà present tant avui com demà, amb una temperatura ja de 23 graus i el vent que bufa fluix d'est. I per avui, a més d'aquesta pols en suspensió, també esperam temperatures elevades, temperatures d'estiu de ple. Ahir ja es van arribar als 34 graus a Mallorca, 30 a punts de Menorca i una mica més retingudes a Eivissa, però avui tornen a pujar a Rou i ja fregarem o superarem els 30 graus pràcticament a totes les Illes. Com podeu veure, el cel estarà molt destapat, però tot i no tenir núvols, com vos dèiem, el cel estarà molt enterbolit per aquesta pols en suspensió. Les temperatures, com vos dèiem, s'enfilaran les màximes 29 fins als 30 graus a les Pitiuses, també bastant altes a l'illa de Mallorca, fins i tot als 35 a l'interior de Mallorca. I cap a Menorca també aquestes temperatures se tornen a enfilar 28-30 graus. A Menorca serà on la mà estarà més moguda, en zones de maror el vent bufarà de l'est un poquet més fluix. Com vos dèiem, aquestes properes hores la notícia serà aquesta pols en suspensió i sobretot també aquesta pujada de termòmetres que ens deixarà temperatures d'estiu.